Han passat 2 anys i mig des de la festa de tancament de la Traca, l'últim casal popular al poble. Des de llavors, ningú ni cap espai ha ocupat el lloc que abans ocupava la Traca. Ara, però, un nou casal es posa en marxa. Els Escorrelots, el nou casal popular, ha obert les seves portes, un espai que neix amb l'objectiu de satisfer les necessitats d'oci dels joves de Cardedeu. Pues el casal surt d'una iniciativa popular de fa un any o així, que vam decidir muntar un local on la gent del poble pogués venir a prendre alguna cosa, on tenir un espai on fer exposicions o cantautors o no sé, qualsevol cosa, xerrades, i tenir un local propi, no dependre de l'Ajuntament, que ens proporcioni els seus locals. Són una assemblea de 10 persones i les decisions les prenen de forma conjunta. Des del casal conviden a participar qui vulgui. Estem oberts a qualsevol entitat o persona que vulgui venir aquí, participar a l'assemblea i, no sé, ara mateix no tenim res preparat de cara l'any que ve d'activitats, però bueno, de mica en mica ho anirem treballant i estem oberts a tots. Un espai nou, obert i dinàmic. Així diuen que serà aquest nou casal que aspira a ser un futur centre d'atenció artística, cultural i social al nostre poble.